Bienvenidos a todos a la presentación de las redes sociales del PSPB-PSOE de Torrent. Se trata de un conjunto de espacios pensados para todos los ciudadanos, para que todos los ciudadanos de Torrent puedan acceder a esta candidatura. Així tenia lloc la presentació de la primera web televisió política de Torrent. Ha sigut Andrés Campos, el candidat socialista a l'alcaldia de Torrent, qui ha pres la davantera i feia la presentació oficial de la web davant un nombrós grup de veïns. La pàgina web Compte amb tu es converteix així en un punt de trobada de les xarxes socials que aposta pels nous formats i la innovació. Para llegar a todos los torrentinos, nosotros hemos creado una serie de iniciativas, de redes sociales, de web, de Facebook, de Twitter. Esta es la nueva forma de comunicarse y es la nueva forma de estar en contacto. Es una forma de que el protagonismo, en vez de tenerlo los políticos, en vez de tenerlo el alcalde, en vez de tenerlo los concejales, los tengan los ciudadanos. Una aposta oberta a la participació de tota la ciutadania, ja que la nova web permet conèixer les últimes novetats de la candidatura d'Andrés Campos i accedir a les diferents xarxes socials. Informació sobre els esdeveniments de la campanya, notícies relacionades amb els temes que més afecten els torrentins i seccions com Sabies què?, on s'aporta dades sobre el dia a dia de la nostra ciutat. Tot un conjunt de propostes comunicatives que han tingut una important acollida només posar-se en marxa. La importància i la novetat d'això és que se pot seguir el ritme del candidat, el dia a dia. Crec que estem en el camí de trobar-se en tota aquesta gent que està disposada a llegir-te i a deixar-te els seus missatges. Es mucha gente la que tiene interés, la que apuesta por el cambio, es mucha gente joven que día a día se interesa por lo que se hace desde el PSPB Torrent. Estamos demostrando que el cambio es posible y que contamos con todo el mundo y Andrés cuenta conmigo y yo con él. Per accedir a tots aquests recursos només cal buscar Compte amb tu a qualsevol dels cercadors socials o entrar a la web a través de l'adreça www.compteambtu.com.es.